vostra tasca, sinó severes restriccions a la vostra feina de llibertat d'informació i de llibertat d'expressió. Vagi, doncs, insisteixo, el nostre suport i la nostra solidaritat amb vosaltres. Bé, la resposta popular contra les sentències dels judicis i la resposta de l'Estat davant d'aquesta ha evidenciat de nou el problema. L'Estat, el govern i els seus tribunals no deixen cap via lliure per a la política a Catalunya. Recordem-ho, dilluns passat, 9 líders polítics i socials catalans van ser condemnades a fins a 13 anys de presó, sumant gairebé 100 anys de condemnes. I ara mateix ja són més de 20 els presos i preses polítiques. Aquest és certament el centre del debat que hem d'enfrontar i que nosaltres des de la CUP enfrontem. Unes sentències de presó gravíssimes, de caràcter polític com a resposta a l'organització d'un referèndum. Des de 2006 fins ara, constatem que l'Estat, els seus òrgans constitucionals i judicials, però també les institucions polítiques, han estat tancant sistemàticament totes les portes a la política. El govern espanyol prefereix ignorar la majoria social i donar respostes policials a la mobilització popular. Per això, tornem a exigir la destitució del conseller Buch, la seva destitució immediata, i la dissolució del cos repressiu de la Brimo, així com la reiterada immediata i total dels cossos de seguretat de l'Estat. El govern de la Generalitat no només no ha estat a l'alçada, sinó que ha ajudat l'Estat en aquesta repressió. La proposta de Torra d'exercir l'autodeterminació aquesta legislatura ha estat immediatament torpedinada pels partits socis del govern, Junts per Catalunya i Esquerra Republicana. El Parlament avui està buit de poder i de capacitat per donar respostes polítiques a aquesta situació. El poble ho ha vist, el poble ho ha entès i està desbordant-ho tot, està desbordant els carrers i les institucions. I per tant, és imprescindible que la mobilització continuï. I nosaltres hi volem contribuir i seguirem contribuint activament. I aquesta situació té sortides polítiques ben senzilles. Només cal voluntat política per impulsar-les. És una qüestió de voluntat política per part de qui veritablement ostenta el poder, que és l'Estat. No és el govern català qui pot assumir això, ni l'actual ni cap altre que pugui sorgir. No té cap marge de maniobra, està lligat de mans i peus per l'Estat sota l'amenaça constant del 155. Però el que encara és pitjor i més greu, el govern de la Generalitat i els partits que li donen suport no tenen cap voluntat de superar aquests límits i segueixen obeint les imposicions de l'Estat. Les eleccions tampoc són una sortida ara. Certament, el govern ha demostrat manifestament la seva incapacitat i no pot tenir el suport de la CUP. Però qui proposa ara fer eleccions ho fa per calmar i desmobilitzar el poble, que és l'únic que pot, en canvi, modificar aquesta situació. No cridem tampoc a una taula de partits catalans. Tampoc cridem, doncs, com hem dit abans, a unes noves eleccions que serien, en aquests moments, donar oxigen a l'Estat espanyol. Les institucions estan buides, bloquejades i amenaçades. L'Estat nega cap sortida que no sigui autoritària i repressiva. I per tot això, fem una crida a tots els càrrecs electes del país a donar suport a la mobilització continuada i a exigir una taula internacional per l'autodeterminació, l'amnistia i la llibertat
que possibiliti la concreció de les següents mesures polítiques. En primer lloc, el final de la repressió, l'alliberament de tots els presos i preses polítiques i les detingudes d'aquests dies, així com l'amnistia total. En segon lloc, la llibertat per dur a terme polítiques socials i econòmiques sense restriccions, sense cap limitació imposada per l'Estat espanyol. I en tercer lloc, l'exercici efectiu de l'autodeterminació. La sortida a aquesta situació no és una altra que la que el poble pugui decidir en llibertat. I per tot això, i finalment, de nou cridem a la continuïtat de les mobilitzacions, amb l'esperança que puguin ser massives, transversals i pacífiques, acompanyades d'assemblees populars a cada poble i a cada barri per tal de preparar-les, per tal de sostenir i preparar la continuïtat d'aquesta mobilització. També cridem a totes les càrrecs electes de totes les forces democràtiques del país, diputats, regidors, alcaldes i alcaldesses, a reunir-se en una trobada de càrrecs electes aquest dilluns 21 d'octubre. Repetim, a tots els càrrecs institucionals d'aquest país, a trobar-se en una trobada de càrrecs electes aquest dilluns 21 d'octubre per concretar el programa de reivindicació que adrecem a la comunitat internacional per tal de trobar una sortida democràtica basada en l'autodeterminació a l'atzucac plantejat per l'Estat. I finalment, també fem una crida a periodistes, advocats, càrrecs electes de tot el món a venir aquí, a venir a casa nostra, a venir a Catalunya i trobar-se amb les organitzacions polítiques i civils i de defensa dels drets humans i cridar cap a una taula internacional per l'autodeterminació, l'amnistia i la llibertat. I ara, tot seguit, l'Eulàlia Reguant també farà pública aquesta declaració en anglès pels mitjans de comunicació internacionals. Response against the verdict of the trials and the state response of this popular mobilization has shown the problem again. The state, the government and the courts, they don't leave any way out for politics in Catalonia. It is worthy to remember last Monday, 9 political and social Catalan leaders were condemned from 9 to 13 years of prison. This is the center of the debate we face. This has been imprisoned and condemned until 13 years. A harsh verdict of prison of political nature as a response to the organization of a referendum. Since 2006 until now, the state and its constitutional and judicial institutions, but also political, have closed systematically down all doors to politics. The Spanish government prefers to ignore the social majority and to give police responses to popular mobilization. The Catalan government has not been up to the situation, actually has helped the Spanish state to this repression. The proposal of the Catalan President Torra this Wednesday to exercise the self-determination this term has been immediately undermined by his partners in the government. But the problem is much deeper.
The Parliament is empty of power and the capacity to give political answers to the situation. The people has understood this and is overflowing everything. It is mandatory that mobilization continues. We want to contribute to these mobilizations. This situation has easy political ways out. This is only political we needed to proper. It's a matter of political will for those who really hold the power, which is the state. For all this, we make a call to all public elected members of the country to support a permanent mobilization and to require an international table for self-determination, amnesty and freedom. An international table for self-determination, amnesty and freedom, which has to make possible these three possible particular measures. The end of repression, the freedom to apply social and economic policies without restrictions by the state, and the exercise of self-determination. The solution to this situation is the people deciding freely. So, this is why we call for to give continuity of mobilizations. We hope, with the hope, that they can be massive, transversal, and peaceful, together with popular assemblies in every town and neighborhood to prepare them. We call for all the elected positions of all democratic forces of the country, deputies, councillors, mayors, to meet in an assembly of elected positions this Monday, 21st of October, to establish a manifesto of demands that we direct to the international community to find a democratic solution, recognizing the self-determination right as the way out to this coup d'etat created by the state. And finally, we call for journalists, lawyers, elected positions around the world to come here and to meet with political and civil organizations in defense of human rights and to make a call for an international table for self-determination, amnesty and freedom. We hope we can join together this Monday. Thank you.